Ja. A mi m'ha agradat molt aquest llibre perquè és perquè sí, hi ha molta lletra, però es fa molt més curt del que sembla. Per tant, si t'agrada llegir i també t'agrada mirar molts de dibuixos, aquest és un bon llibre perquè t'ho pots passar bé, la història és divertida, no deixa de ser un nen que està en una estació i que viu sol i que sap, i llavors es fa amic d'una nena i llavors li passen moltes coses junts amb aquesta nena. Com es diu? I el llibre aquest és La invenció de l'Holocaust.